Jo crec que és important que hi hagi models femenins d'investigadores per trencar una miqueta els estereotips que ja hi ha del paper de la dona en general. I llavors el fet de que es vagin trencant aquests estereotips, que es vagi normalitzant el paper de la dona en molts diferents nivells de la societat, i en el cas de la ciència és molt important ja incidir des d'un model educatiu que trenqui aquests estereotips i que tant a nivell d'escoles com d'instituts jo crec que s'hauria de fer un paper molt important de divulgació. Quan jo era jove no existia aquesta idea de mentoratge, per desgràcia, perquè crec que m'hagués anat molt bé tenir models de dones amb els quals fixar-me. Realment al meu voltant he tingut gairebé sempre molts homes científics. Sí que en el moment que comences el doctorat comences a veure investigadores que porten línies d'investigació. No he tingut cap referent ni inspiració al llarg de tota la carrera en quant a ciència, ni home ni dona, i ara que ho penso, si hagués hagut de tenir un referent no hagués sigut una dona segurament, perquè en els llibres de text no sortien dones. Llavors, potser també per això no he tingut cap figura inspiratòria, perquè no m'he sentit reflectida en cap dona que fos neurocientífica. Sí que hi ha moltes noies, potser, que quan són petites no es pensen que poden arribar a ser neurocientífiques, perquè com no coneixen a ningú, potser no existeix la possibilitat de ser-ho. Sería conveniente que hubiese tanto hombres como mujeres contribuyendo por igual. I think it's key because so you know that when you get into a different field, no, and if there's woman there, no, you feel supported, you feel that you're not a foreigner in the field, and you, as I mentioned before, no, you can look up to them and see how they do and what works for them, what doesn't work for them, and yeah, I think it's very inspiring to having an environment with other female scientists, which helps you, of course, help you thrive and perform your best.